Doncs comencem aquest bloc electoral d'avui. El PSC ha explicat a Granollers les seves propostes en matèria d'habitatge. D'una banda, proposen ampliar el parc de pisos socials i de l'altra, donar ajuts a la rehabilitació. A la Garriga, els socialistes han celebrat el seu acte central de campanya. El cap de llista, Àlex Valiente, ha reivindicat la qualitat propositiva del seu projecte. Com en d'altres eleccions, els i les periodistes de BOTV no signem les notícies durant les dues setmanes que dura la campanya electoral. Ho fem en desacord amb els criteris que marca la llei de règim electoral, en la qual es fixa l'ordre i el temps de durada de les informacions polítiques per cada partit. El PSC de Granollers ha exposat les seves propostes en matèria d'habitatge i ho ha fet amb dues línies diferenciades. D'una banda, ha mostrat la seva voluntat d'ampliar el parc d'habitatge social a la ciutat. El nostre compromís és construir al costat del govern de Catalunya i el govern d'Espanya un mínim de 200 habitatges públics destinats a lloguer assequible per totes les persones, per joves, per persones grans, per famílies, perquè la gent que vulgui viure a la ciutat es pugui quedar a la ciutat. El grup preveu que aquests pisos siguin de titularitat pública, de règim cooperatiu o col·laboratius amb la Generalitat a través de convenis com el que l'Ajuntament ha signat amb l'Incasòl per construir 57 habitatges al barri del Lledoner. L'altra aposta dels socialistes és la de rehabilitar energèticament els edificis que ho necessitin. A través de l'Oficina Municipal de Rehabilitació Energètica, seguir acompanyant a tots els ciutadans i ciutadanes de Granollers per poder rehabilitar energèticament els seus habitatges i també a nivell d'accessibilitat, poder rehabilitar i que siguin accessibles a tots els habitatges de la ciutat. Seria la segona convocatòria municipal per fer aquestes millores. On també s'ha pogut escoltar les propostes del PSC ha estat a la Garriga, on el partit ha celebrat l'acte central de campanya al municipi. Davant d'una sala de Can Luna plena amb més de 250 persones, Àlex Valiente ha reivindicat la transversalitat de la seva candidatura. El cap de llista critica que el govern municipal no hagi fet cas a les seves propostes durant aquest mandat. És que nosaltres portem 4 anys treballant amb un projecte propositiu. L'única cosa que ens sentim enredats pel govern municipal, que cada vegada nosaltres hem donat suport, hem donat el nostre recolzament i ells s'ho han passat pel forro. No? L'acte ha coincidit amb les migues populars que el partit organitza cada mes de maig des de fa gairebé 15 anys. Han acompanyat a Valiente els diputats al Congrés Arnau Ramírez de Sant Feliu de Codines i Laura Berja, portaveu d'Igualtat del PSOE. Àlex Valiente, que jo crec que va ser el pròxim alcalde de la Garriga, que no és solamente un líder que conoce ya el ayuntamiento, porque ha estado estos años en la oposición, que conoce la gestión, que tiene proyectos, que tiene presente y futuro para la Garriga, sinó que además de ser un líder, tiene un equipazo. S'ha presentat en diverses ocasions i jo crec que li ha arribat el moment. Com bé diu l'Àlex, la Garriga s'ha d'espavilar, la Garriga ha de ser ambiciosa, la Garriga s'ha de vendre al món. A l'acte també s'hi ha projectat dos missatges, un del primer secretari del PSC, Salvador Illa, i l'altre de la presidenta del Congrés dels Diputats, Meritxell Batet. I Esquerra ha fet un dels seus actes centrals de campanya aquest dissabte a la Sala Tarafa de Granollers. A la capital vallesana han reunit dos consellers, Manel Balcells i Laura Vilagrà, i el diputat al Congrés, Gabriel Rufián. Durant l'acte s'han presentat les 38 candidatures que els republicans tenen a la comarca. Els 38 candidats i candidates d'Esquerra Republicana al Vallès Oriental s'han reunit a la Sala Tarafa de Granollers per la seva presentació a la comarca. Els republicans han tingut un discurs crític, sobretot amb el PSC, el que marquen com el seu principal adversari polític. La nostra confrontació és amb el PSC. Ells volen un model de país que és el quart cinturó, que és el Hard Rock, que és els casinos, que és un model de creixement econòmic que és del segle passat. I el nostre model és un altre. El nostre model és un model sostenible, és un model verd. El conseller de Salut, Manel Balcells, ha estat un dels primers a parlar i ho ha fet criticant amb contundència el projecte del quart cinturó. Que els hi quedi ben clar a tot el país i als socialistes, el quart cinturó no passarà mai per aquesta comarca. Que quedi clar. L'encarregada de presentar els candidats i candidates ha estat Laura Vilagrà. La consellera de Presidència ha marcat algunes de les línies del programa republicà per la capital del Vallès Oriental. Per Granollers, el que volem és una ciutat més verda, efectivament, i menys gris, i per tant un parc central. I volem que els infants, que els joves tinguin més oportunitats amb cultura, amb educació i amb esports, amb un pla municipal de beques.
També ha criticat als socialistes la candidata a Granollers, Núria Mainou, que ha titllat l'actual consistori de fer polítiques obsoletes. Mainou ha dit que en aquestes eleccions tenen l'oportunitat històrica d'acabar amb l'hegemonia de la majoria absoluta del PSC. La política de despatx, la política que repeteix fórmules de fa 20 i 30 anys ja ha quedat obsoleta, ja no ens serveix. Ha arribat l'hora que gent nova, ciutadans i ciutadanes preparats, capaços, siguem capaços de que ens posem al capdavant i aportem les solucions que calen. L'acte l'ha tancat seguint el mateix to crític el diputat i candidat a l'alcaldia de Santa Coloma de Gramenet. Gabriel Rufián ha dit que governar una ciutat durant tants anys és tòxic i que només pot desencadenar en dominació. La possibilitat de traslladar l'antiga fàbrica Camp de Granollers i la remodelació de l'estació de la línia R3, la de Vic, són dues oportunitats per traslladar la centralitat de Granollers segons Junts per Granollers. El partit aposta per fer que la ciutat miri el riu i ho equipara amb el canvi que va fer Barcelona durant els Jocs Olímpics. Junts per Granollers vol que la ciutat giri la mirada cap al riu Congost. Per això proposen aprofitar oportunitats com la remodelació de l'estació de la línia R3 i la possibilitat de traslladar l'antiga fàbrica Camp a un altre espai de la ciutat. Alliberar un espai de pràcticament 7 hectàrees en aquesta altra banda del riu i que es pugui desenvolupar una nova ordenació urbanística en aquesta banda, que ens permeti connectar de forma més nítida la ciutat, el centre de la ciutat, amb l'estació de Granollers-Canovelles. La formació valora els esforços dels darrers 20 anys per fer que el riu deixi de ser un dels més contaminats del país. Tot i això, critiquen que l'espai continua estant darrere de tots els equipaments, com les escoles, l'institut o la pista d'atletisme. Per això proposen suprimir els murs entre el riu i el passeig, equiparant aquest canvi de mirada al que va viure Barcelona durant els Jocs Olímpics. Barcelona era una ciutat que donava l'esquena al mar i ara mira al mar. El que proposem nosaltres és l'equivalent, però com que no tenim mar, amb el riu. És que Granollers deixi de donar l'esquena al riu, que miri cap al riu, que es generi una nova polaritat. El nou sector serviria per connectar el centre de la ciutat amb l'estació de l'R3, així com per crear nou habitatge i un hub d'empreses d'alt valor afegit. Salcup de les Franqueses ha muntat una de les seves parades informatives aquest dissabte a la plaça de l'Espolsada. La seva candidata, Eva Navarrete, ha reivindicat algunes de les seves propostes: crear comunitats energètiques per democratitzar l'energia i rehabilitar la nau de Can Giral. La Salcup de les Franqueses posa sobre la taula els seus 5 eixos de govern: transparència, participació, feminisme, sostenibilitat i república. En un acte a la plaça de l'Espolsada han reclamat la rehabilitació de Can Giral. Estem a prop de l'espai on hi ha la nau de Can Giral, no? Que és una proposta que s'ha començat a reclamar que es defensi com a patrimoni social, arquitectònic, tot el valor que té, que és una reivindicació que es va fer des de la base, des de la gent, amb la gent de la tintorera. També han aprofitat per defensar la creació de comunitats energètiques per democratitzar l'energia. Clara Ponsatí ha donat suport públic a la candidatura de Primàries Granollers. L'eurodiputada ha visitat la ciutat aquest dissabte juntament amb Jordi Graupera i ha escoltat les propostes verdes de la formació: reduir la presència de cotxes, plantar més arbres, bonificar les empreses que s'esforcin en ser neutres i apostar per l'anella verda. Clara Ponsatí ha donat suport aquest dissabte a Primàries Granollers. Primer han estat al Parc del Congost, on Joan Ricart ha dit que volen que el projecte de l'anella verda s'acabi duent a terme i que s'aprofiti per millorar la mobilitat. Alhora ha destacat que Primàries té els mateixos objectius que el European Green Deal de la Comissió Europea: menys cotxes, més arbres i més qualitat de l'aire. Les nostres propostes van en la línia de les propostes de la Unió Europea i van a la línia també de fer una transició energètica més justa. També els ha donat suport Jordi Graupera, amb qui han passejat fins al local de la plaça de la Porxada. Els ciutadans de Granollers tenen la fortuna de poder triar en les eleccions municipals una llista sobre la qual jo, si pogués votar a Granollers, no tindria cap mena de dubte. Ponsatí ha lamentat el moment difícil que diu que viu el moviment independentista. Acabem amb nou impuls i unitat. El Niu de Cànoves i Samalús, que ha reunit aquest diumenge al voltant de 150 persones a la seva festa anual de la primavera. El candidat a l'alcaldia, Josep Cuc, ha aprofitat per recordar algunes de les propostes que presenta pels propers 4 anys.
Unes 150 persones, malgrat la pluja de diumenge, s'han reunit a Cànoves per celebrar la festa de la primavera que cada any organitza el NIU. Nou impuls i unitat, encapçalat pel candidat Josep Cuc, ha aprofitat per desgranar algunes de les seves propostes. Evidentment, acabar la rectoria com a nou centre cívic del nostre municipi, que tindrà un espai per la joventut i un espai que serà multifuncional, continuar treballant per connectar nuclis amb passos de vianants, tant a Samalús com aquí, el camí del cementiri que va a Cales Bandia, continuar treballant també per la seguretat dels veïns de Can Volar, que hi ha hagut unes esllavissades i això ha fet que hàgim hagut de fer unes actuacions urgents per assegurar els habitatges. Cuc també ha esmentat la necessitat de seguir millorant els serveis socials del poble per donar suport a les persones més desafavorides.